Sembla que la segona trobada infantil de gitanes a nivell comarcal podria ser una realitat l'any vinent al nostre poble. La iniciativa, sorgida de les colles de Lliçà d'Amunt, Canovelles i Santa Eulàlia, pretén promoure el ball de gitanes entre els més petits i que aquests es trobin almenys un cop l'any. Santa Eulàlia podria organitzar l'any vinent la segona trobada infantil de gitanes de la comarca. La data encara s'ha d'acabar de determinar, però la colla Santa Eulàlienca ja s'hi ha ofert. Tot parteix d'una iniciativa que hi ha hagut a Lliçà d'Amunt, Canovelles i Santa Eulàlia perquè els nens i nenes que ballen gitanes es trobin almenys una vegada a l'any i es coneguin. La primera trobada es va celebrar fa 2 caps de setmana a Canovelles. L'organització també va convidar al ball de gitanes de Montmeló, però no hi va poder assistir. Aquesta trobada que hem fet de colles infantils l'hem començat a fer perquè els nens dels diferents pobles no es coneixen, perquè avui en dia, quan van a ballar als pobles, la gent balla i marxa de seguida. I vam pensar que si organitzàvem una trobada així amb els pobles que estem a prop i que més o menys ens coneixem els grans, els nens també es coneixerien. I han començat Canovelles, es van oferir ells, i el 31 de maig van fer la primera i van ballar 3 colles de Lliçà, 2 de Canovelles i la de Santa Eulàlia de petits. La temporada infantil de gitanes a l'espera de l'aplec de Sant Simple s'acaba aquesta setmana amb un festival d'extraescolars que organitzen l'AMPA del CIEP Ronçana i l'AFA del CIEP La Sagrera. Al centre de la Sagrera l'acte tindrà lloc dijous a partir de les 6 de la tarda i a l'Escola del Rieral divendres a la mateixa hora.